Bueno, estem a l'Empordà, que és al nord-est de Catalunya, entre el Mediterrani i els Pirineus, que ens separen de França. I és un territori molt històric, amb molta història i amb molt paisatge. També és un territori, per la seva situació dins de la península, que és un corredor per anar de la península cap a Europa. Per tant, hi passen totes les infraestructures, perquè hi ha un dels colls dels Pirineus d'aquesta banda de la península, és el coll del Pertús, i per allà passen les autopistes, les carreteres, els trens i les infraestructures. I d'aquí també ve una mica de la bellesa d'aquest lloc, que entre les muntanyes i la mar ens ve molt de turisme, vivim del turisme bàsicament aquí, i per altra banda és un lloc de pas de gent que va més cap de més cap al sud, cap al nord o al revés. Home, ens afecta, jo crec que amb tot, perquè, com he dit, bàsicament vivim del turisme, tota la comarca d'alguna manera o altra treballa treballa amb feines que estan lligades amb el turisme. Això ens ha donat molta riquesa, crec, econòmica. Però per la manera que se n'ha aprofitat també, o que s'ha volgut aprofitar del turisme, també ens ha portat amb un paisatge molt característic, que és el paisatge de Costa Brava, el paisatge del turisme de costa, i ens ha portat a que tenim gairebé tota la primera línia de mar urbanitzada, i no amb gaire gràcia, diguéssim. El que comporta el turisme també és una ocupació de l'espai exponencial en una època molt breu de l'any, que és a l'estiu, que de cop ve molta gent, i això vol dir que moltes infraestructures que s'han fet en aquest país també van en funció d'aquest moment puntual de l'estiu, que hi ha molts més cotxes, es necessita molta més aigua, es necessita molta més oferta d'oci, no? d'esports esportius, de qualsevol cosa que es vulgui oferir als turismes, que ens ha portat també de tenir carreteres, autovies, que durant gairebé tot l'any no es necessiten, no hi ha tant de trànsit per tenir autovies de dos carrils, que només puntualment de mitjans de juliol fins a mitjans d'agost realment bueno, es fan servir. Really? La primera línia de costa es va començar a urbanitzar als anys 60, sobretot als anys 70, però també es va continuar durant els anys 80, i si no fos per la crisi i la bombolla d'especulació, segurament encara es continuaria urbanitzant a la costa. D'aquí tenim des de Portbou fins, bueno, fins a Blanes, diguéssim, tenim tota la costa com està. I com que s'han passat una mica amb l'organització, i no és el gust de tothom, fins i tot es va començar a buscar la segona línia de mar, per buscar indrets més idíl·lics, més verds o amb més espai, fins i tot, perquè ja no en quedava. Va començar, fins a la crisi actual, va començar també un boom d'urbanització amb una segona línia de mar més cap a l'interior. Really? Totes aquestes cases que es veuen ara en el que abans eren pobles de pescadors, que ara tenen totes les muntanyes al darrere seu urbanitzades fins a dalt, tot amb unes pendents espectaculars a vegades, són segones residències. Què passa? Que són cases que s'ocupen un mes a l'any, sobretot abans, quan era més difícil, més car desplaçar-se del nord d'Europa cap aquí, la gent venia un cop a l'any. Ara, amb les companyies low cost, així la gent ve més sovint, potser, des del nord, però es troba que les cases no estan adequades per passar el Nadal aquí, per exemple, perquè no són cases molt fredes, són cases d'estiu. Cases barates, fetes, diguéssim, construïdes només per passar-hi
un temps a l'estiu. I aquestes cases ara, si tu vas a Roses, a les urbanitzacions de qualsevol poble, i t'hi passeges, veus que cada segona o cada tercera casa està en venda, perquè bueno, la gent ja no té els diners per mantenir una segona residència. I tot així, encara, els pobles, quan fan les revisions dels seus planejaments urbanístics, volen créixer més, volen dedicar més sol a creixement urbà, cosa que no s'entén perquè les cases estan totes buides. Jo crec que ha afectat a la gent mentre que hi havia les vaques grosses, com diguem aquí, mentre tot això es feia servir, hi havia molt de turisme, que tampoc hi ha tant com hi havia abans, ara. Hi ha molta gent que s'ha fet rica i s'ha guanyat molt bé la vida amb això. Ara que les coses ja no són tan fàcils, no sé, això, les cases de segona residència estan en venda, les botigues tanquen, s'han de buscar altres recursos, crec, i oferir al turisme, que també busca altres coses ara que als anys 80, una altra qualitat, no, del turisme. La nostra història ja és una mica llarga, perquè va començar amb la IAIDEN, amb la Institució Alta Empordanesa per l'Estudi i la Defensa de la Natura, a principis dels anys 80, i va començar amb la lluita pels aiguamolls de l'Empordà, que va ser, a nivell de Catalunya, potser una de les primeres, o sobretot una de les més conegudes en aquella època, lluites per salvar un territori d'una urbanització. Els aiguamolls de l'Empordà es volia fer el mateix que es va fer a Ampolla Brava, es volia fer una macrourbanització nàutica amb canals i així com és a Ampolla Brava. I hi havia un grup de gent que volia salvar els aiguamolls, que veia el valor natural i paisatgístic que tenen els aiguamolls, i literalment es van posar davant de les màquines. D'aquesta gent, aquesta mateixa gent va fundar la IAIDEN, que és una de les entitats naturalistes i ecologistes més velles de Catalunya. I a banda de fer activitats naturalistes, com els mateixos aiguamolls, per exemple, a observar ocells o coses així, la entitat ja, des del principi, ha anat seguint projectes urbanístics o d'infraestructures i sempre on ha pogut ha intervingut amb al·legacions o amb protesta. I llavors l'any 2002 va arribar un moment que aquesta entitat es veia desbordada. Ja no es podia dedicar a projectes naturalistes d'ocellets i fauna i flora, perquè hi havia tants projectes urbanístics urbanístics sobre la taula que no sabien com gestionar-ho. I van fer una crida pública als diaris i als mitjans preguntant si hi havia més gent preocupada per aquests temes, i va convocar una reunió. Aquesta primera reunió, a la primera reunió van assistir 100 persones, i d'aquí ja, de la primera reunió, va sortir la idea d'organitzar una plataforma per a la defensa del territori, Salvem l'Empordà. I això ara ja fa 11 anys, i de les 100 persones ja no hi són totes, s'han anat reduint, però els que hi som encara són molt tossuts. Jo personalment sempre dic, s'ha de ser molt massoca per continuar això, però si no ho fes tampoc em sentiria millor. Per tant, aguantem tant les decepcions que ens emportem, però també vivim de les coses que podem salvar, i això ens dona ànims. Really? Perquè a nosaltres, que sí que estem implicats, ens costa molt de continuar quan veiem que no pots canviar molt. Pots canviar una cosa petita, pots salvar un indret d'un camp de golf o un poble d'una macrourbanització, però la cosa gran, diguéssim, costa molt de canviar. I fins i tot a nosaltres ens passa que guanyem judicis, guanyem
batalles judicials davant del Tribunal Suprem d'Espanya i les sentències no es compleixen. Perquè és una victòria sobre paper, però la granja de porcs, de 5.000 porcs, que vam dir que era il·legal i que el Tribunal Suprem ens va donar la raó que era il·legal, els porcs encara hi són 5 anys després. Clar, això desmotiva molt. I quan això de no creure de realment poder canviar una cosa, i per altra banda, jo crec que hem viscut massa bé molts anys la societat de consum, que hi ha tanta distracció i tant divertiment fàcil, davant d'una decepció darrere l'altra o el divertiment continu, com he dit, has de ser molt massoca, no? de triar, diguéssim, una cosa que necessites molt de, no sé, has de treure els ànims no sé d'on per poder continuar. És molt difícil animar algú si no li surt de dins. Nosaltres, la gent que es va trobar per fer la plataforma Salvem l'Empordà, jo crec que vam connectar de seguida perquè ens preocupava el mateix i ens donem energia mútuament, suposo, o ànims, per continuar endavant. Però sobretot és una indignació que tenim tots a dins que ens motiva i de dir no, he de fer alguna cosa. Jo m'he plantejat alguna vegada davant d'algun desastre que no hem pogut impedir, de dir, ja en tinc prou de picar el cap contra la paret contínuament sense poder fer res. Però és això, que al final dius, i si ho deixo, seré més feliç? Bueno, jo no. Per tant, jo crec que depèn de cada persona. Potser sí que hi ha persones que tenen un límit més alt, diguéssim, que ara la gent diu, encara no estem prou malament, quan estem pitjor, doncs la gent ja s'indignarà i farà alguna cosa, doncs potser hem d'arribar al gran catapum fins que la gent surti tota al carrer. Sí. Home, jo crec que sí que hem aconseguit, sobretot, canviar una mica la percepció de la gent. I encara que la gent no s'impliqui, molta gent ens fa... Gràcies que hi sou vosaltres, pitjor és quan diuen el que hauríeu de fer, però la gent, Salvem l'Empordà ha fet un nom a l'Alt Empordà per una preocupació per com van les coses. A nivell de l'administració, dels polítics, jo crec que, estic segur que ens tenen en compte abans de decidir coses. Si no ens tenen en compte abans, un cop que publiquen alguna decisió seva i nosaltres ja aixequem el dit, segur que s'arrepenteixen de no haver-hi pensat abans. Jo crec que hem ajudat, hem impedit moltes coses, més o menys grans, no totes han funcionat, com he dit, amb la granja de porcs, que encara que hem guanyat un judici de 10 anys, ens hem deixat milers d'euros per als porcs que encara hi són. En altres casos sí que hem impedit, sobretot pel que fa a les urbanitzacions, crec, de segona residència o d'aquestes urbanitzacions que estan apartats als nuclis urbans, com la urbanització de Cap Ras, a Llançà, que ara tenim un petit tros a la costa encara verge, sense cases. Molts hem impedit molts creixements urbanístics de pobles molt petits que volien aprovar planejaments urbanístics amb uns creixements de 1.000 cases, que això en els darrers anys no n'hem vist de nou. I crec que sí que hi ha més consciència, però la consciència som nosaltres. Això no vol dir que la gent s'impliqui més. Perquè fins i tot... Hi ha una mica la sensació que som com una gestoria de tot això, no? Que a vegades ens truca gent, ei, que estan tallant arbres aquí, heu de dir alguna cosa. Heu vist que fan això aquí i hauríeu de dir alguna cosa. Per tant, ja fem aquest servei nosaltres, no? Com a consciència de la gent. Really? Nosaltres des del principi ens organitzem de manera voluntària, vull dir que sí que tenim
Sempre hem tingut alguna persona alliberada, com diguem nosaltres, que cobra per fer feina, sobretot de despatx, però això és un mínim i això és també per cobrir, per exemple, que per tenir una persona que pugui contestar al telèfon, respondre als correus electrònics, o fer report a veu en hores que altres, la gent no, té horaris de laborals. I la feina bàsica la fan gent voluntària i aportant els coneixements i les capacitats que tenen. Tenim un grup tècnic, legal tècnic, hi ha ambientalistes, hi ha advocats, hi ha arquitectes que es miren els planejaments i els projectes que surten i que llavors decideixen una mica si hauríem d'al·legar alguna cosa o no. Tenim gent que són dissenyadors gràfics o que ens fan els cartells o tot el tema, diguéssim, gràfica. Gent que només té temps i disposa d'hores als caps de setmanes o quan toca, que dona un cop de mà que calgui. I ens organitzem d'aquesta manera. Després, ens preocupa molt i actuem bàsicament sobre el nostre territori, que és l'Empordà, però la filosofia al darrere és més ampla. Vull dir que estem... Nosaltres estem a favor del decreixement. Vull dir que ens preocupa no només el que ens passa aquí, sinó també més enllà, fins, vull dir que a tot el món, no? Ens preocupa tot. El que passa que també veiem que te pots implicar en una associació que treballa en un nivell més global, com podria ser Greenpeace, o pots treballar a nivell local. El que sí que... Som socis de la Federació d'Ecologistes de Catalunya i estem implicats també. I a moltes mogudes de nivell nacional de Catalunya, Aigües, Vida, vull dir que ens hi impliquem i els hi donem suport. Si hi treballem directament depèn molt de si hi ha algú d'aquí que vol posar-hi el seu temps. Si no, els hi donem el suport amb el nostre nom i ja està. També ens impliquem molt, ara darrerament ens preocupa molt el tema de l'energia i estem junts amb entitats de comarques gironines i de tot Catalunya volem, estem mirant d'organitzar una xarxa per un nou model energètic de Catalunya i on podem anem més enllà. Per això sempre depèn de si hi ha alguna persona de la nostra entitat que vulgui dedicar temps, si no hi ha ningú, en teoria hi ha... Ja voldríem, però si no hi ha ningú no es pot. Really? Evidentment estem a favor 100% de les energies renovables i veiem que els combustibles fòssils estan acabant, per tant hauríem de començar a pensar com volem viure d'aquí 50 anys si no hi ha combustibles fòssils. Això cal dir perquè també bé, ens coneixen molt per oposar-nos als parcs eòlics a la comarca, que som una de les entitats ecologistes, diguéssim, potser més, que més lluita contra parcs eòlics, però això no és un tema del model energètic, sinó un problema del model de com desenvolupar les energies renovables. I d'aquí també la proposta que es va fer amb el projecte de l'Ecopoble a l'Ecocomarca era d'estudiar de si un poble, fins a quin punt un poble es pot autovestir d'energies renovables sense dependre de la xarxa elèctrica. I això va ser un projecte que vam començar a Ordis amb les auditories que es van fer a la casa per saber realment el consum que hi havia a les cases i fins a quin punt es pot abastir el poble amb energies renovables. Crec que quan va començar la crisi pensàvem que ara era el moment, no, de canviar les coses, que s'havia vist que el sistema econòmic que havíem viscut fins a aquell moment ens havia portat al desastre, doncs seria el moment de canviar-ho. Això no ha sigut així, hem rescatat els bancs i intentem seguir igual. El mateix passa una mica amb el peak oil, amb el fet que se sap que s'acabaran els combustibles fòssils.
Doncs amb aquests coneixements ara seria el moment de plantejar-nos com podem viure sense les facilitats que ens donen ara els combustibles fòssils. I nosaltres, amb els col·lectius que treballem pel tema energia i així, creiem que és possible, no és possible viure, continuar creixent com estem acostumats i com ens volen fer creure que és el progrés natural, diguéssim, de les coses. S'ha de pensar en reduir consum en tots els nivells, energètic i de tot. S'ha de pensar en s'ha d'estudiar més, s'ha d'invertir més diners en estudiar les energies renovables, de com fer la energia eòlica emmagatzemable, per exemple, no? Coses que segurament, si poguéssim dedicar més diners a estudiar aquestes coses, podríem trobar solucions per continuar amb el nostre nivell de vida actual. Per nosaltres no cal créixer més. Ja com hem dit abans, nosaltres estem a favor del decreixement, vull dir que hem tingut molt i massa durant molt de temps i ara potser hem de mirar més per altres coses. Sí, al nord d'Europa hi ha un ecologista més pràctic, el que vaig conèixer jo quan encara hi vivia, que era el de reciclar, no? de tenir envasos retornables. Això ja té una llarga tradició que jo encara no entenc com és, no, que no es pot aplicar aquí, perquè si hi ha un sistema que funciona, copia'l, no? Hi ha un llarg moviment antinuclear també a Alemanya. Jo no sé, potser perquè viu més apretats allà, hi ha menys espai, que fa que la gent es preocupa més per les coses, no sé, perquè hi ha una llarga, més llarga tradició allà d'aquí, o més, potser també més gent mobilitzant-se en aquest sentit. Potser és el clima també, es passen més estones a dins i s'han d'ocupar. Really? Quan nosaltres des del principi hem tingut molt clar que en política no ens posaríem. Quan amb els primers anys de Salvem l'Empordà, que vam tenir molt de nom i èxit, molta ressò almenys en els mitjans, de seguida ens van proposar de presentar-nos a eleccions municipals, a llistes municipals i així, i encara alguns dels nostres socis, cada elecció municipal, algun partit o altre, els ve a buscar aviam si es volen apuntar a la seva llista. Nosaltres tenim molt clar que un cop a dins del sistema poca cosa pots canviar realment, perquè les coses ja estan molt encaixades, tenen uns camins, unes tramitacions molt llargues que tothom ha de seguir i no pots canviar res. I és més, un cop a dins és molt fàcil també de com que ja no pots fer res, doncs ho has de seguir el que et manen, i el que manen potser és el partit, el germà gran, diguéssim, del partit, no? No del nivell local, sinó del nivell nacional. I per altra banda també hi ha els interessos econòmics que fan que el partit vagi cap a una banda o l'altra. Doncs mires els grans diaris avui en dia, es deuen finançar bàsicament per les empreses energètiques, perquè els anuncis d'una plana que surten als diaris són d'Endesa, són d'Iberdrola, fan públics reportatges de doble pàgina sobre les seves energies renovables. I nosaltres entenem que per això, quan nosaltres fem un comunicat de premsa sobre un tema energètic, ens tracta d'una altra manera, perquè clar, segons el que diu el diari, potser li treuen aquesta publicitat i llavors no, ja no poden fer el diari. Per tant, tot va lligat amb els poders econòmics. I també un altre exemple és que tots els polítics que es jubilen de la política segueixen cobrant sous com a assessors en els consells. Really?